Bé, doncs jo crec que vull que una televisió pública compromesa amb el que és tot el territori i tota la societat. Per tant, el que vull és, fonamentalment, el que reclamaria és ara una radiotelevisió pública valenciana, sobretot amb alta qualitat i a més que farà en valencià. Crec que són dues coses que són necessàries per a la societat valenciana. Havia comentat el que és la sessió inaugural que igual que l'educació crec que és algo que reclamen les persones i que per tant és un dret que tenen les persones, també és un dret, per exemple la sanitat, cada vegada més s'entén que l'accés a la informació comença a ser, crec que, un dret de les persones, perquè aquelles persones que no tenen accés a la bona informació d'alguna manera queden excloses del que és la nostra societat o queden excloses del que és el nostre sistema. Considero que una televisión pública lo que ha hecho durante los últimos 40 años en nuestro país ha sido ser motivo de manipulación política y de manipulación informativa, con lo cual creo que no es conveniente. En caso de que la haya, que es lo más normal y que la hubiera, debe ser una televisión pública donde cambien los modelos que hemos vivido hasta ahora. Teníem una televisió pública molt malament gestionada. Això ha de ser la condició sine qua non, una bona gestió, una gestió eficaç dels recursos públics, que pense en la gent, que convoque a tots els ciutadans, que tingui una vocació de cohesió social. Nosaltres pensem des de la nostra facultat que els mitjans de comunicació, el dret a la informació, és un dels drets bàsics de la ciutadania, juntament amb altres drets bàsics com pugui ser l'educació, la justícia i, evidentment, en aquest cas, el dret a la informació.